projecte Apropa't entre el Museu de Tortosa i l'Institut Escola Daniel Mangraner de Jesús sorgeix de la voluntat de col·laboració entre els dos centres. A partir de la visita inspiradora i els primers contactes vam establir els punts d'interès. En la visita al Museu de Tortosa, els alumnes van poder descobrir la història de la ciutat a través de l'audiovisual en el que apareixia, entre altres, la inauguració del monument de la Batalla de l'Ebre l'any 1966. També van poder observar les imatges de la Tortosa bombardejada durant la Guerra Civil de l'exposició sota un núvol de pols groga i els esbossos fets per Picasso per a la creació del Guernica. Finalment van fixar l'atenció en el quadre Vista de Tortosa de Mariano Sánchez, original cedit pel Museu del Prado. Després, vora el riu Ebre, van poder gaudir de les mateixes vistes i prendre consciència de la importància del riu en la història de la ciutat, mentre la dibuixàvem. Tenint en compte tots aquests elements, vam centrar la nostra atenció en la polèmica sobre la retirada del monument de la Batalla de l'Ebre. La proposta consisteix en fer una consulta prèvia sobre el futur del monument i obtenir uns primers resultats per a continuació fer un treball d'investigació sobre el tema i escoltar els arguments i posició de diferents experts. Finalment, fer una segona consulta i poder comparar els resultats. En el primer referèndum vam votar sense cap informació prèvia. Abans de la segona votació ens vam documentar sobre el tema i vam transmetre la informació a la resta de grups de l'ESO per a que tinguessin els coneixements adequats i els arguments de les diferents postures que hi ha. Perquè és un tema d'actualitat. Hi ha molta polèmica sobre el seu futur i pensem que la major part d'alumnat no s'ha de documentat suficient abans d'expressar la seva opinió i adoptar una postura sobre el tema. Per documentar-nos, hem fet recerca en la premsa local i hem rebut xerrades d'experts sobre el tema, com per exemple el senyor Albert Curto, historiador, la senyora Marisa Conicello, de la Comissió per a l'Eliminació de la Simbologia Franquista de Tortosa. Teresa Ferrer, la directora del COMEBE, i la senyora Eva Castellanos, tècnica del Museu de Tortosa. Com a cloenda vam escollir l'espai on va iniciar-se el projecte, el Museu de Tortosa. L'aula didàctica va ser l'escenari del debat en el que vam posar en pràctica les estratègies i normes del diàleg treballades i consensuades durant la realització del projecte. Preteníem d'aquesta manera que l'alumnat pogués arribar a ser capaç d'adquirir un pensament crític i un criteri propi sobre temes d'interès socials. També que pogués comprendre el concepte de memòria històrica i valorar el patrimoni cultural, ser ciutadans políticament responsables, així com aplicar el diàleg com a eina d'entesa i mostrar actituds de respecte actiu envers les persones, les seves idees i punts de vista. Que hem d'informar-nos i tenir en compte tots els arguments abans de prendre una decisió. Respectar el concepte de memòria històrica. Hem d'arribar a ser ciutadans políticament responsables i participar de manera activa i democràtica acceptant les decisions de la majoria. Hem de ser crítics i fer una valoració de totes les opinions que sentim. Decisions des de raonament i pensament i no de les emocions i els sentiments. Hem de ser capaços de dialogar, respectar totes les persones, les seves idees i els seus punts de vista. Que hem de tenir criteri propi i prendre les nostres decisions lliurement. A mi el que m'agrada més va ser quan vam anar a visitar el Museu de Tortosa. Que ha après és saber una mica més de la història i saber el significat del monument de la Batalla de l'Ebre, perquè abans no sabia què significava. A fer presentacions serioses sintetitzant la informació. He après a debatre respectant el torn de parlar de cadascú i a escoltar activament.
Hem arribat a la conclusió que, després d'haver-nos informat sobre el tema, tant si la nostra postura ha canviat com si no ha canviat, el que sí que hem aconseguit és reflexionar i tenir coneixement sobre els diferents arguments a favor i en contra de la retirada del monument i poder, d'aquesta manera, ser més tolerants amb els punts de vista dels altres.